Els presentem la taula de debat. Avui a la taula ens acompanya el Ramon Pedrós, director general de Publicacions de la Mañana. Molt bona nit i benvingut. Bona nit. També ens acompanya l'Antoni Balàs, que és diputat al Parlament de Catalunya. Molt bona nit, benvingut. Molt bona nit. També hem de dir que és alcalde d'Albesa. No descuidem Albesa. Molt bé. Ens acompanya també la Imma Manso, recentment alcaldable pel Partit Popular. Molt bona nit. Bona nit. I el Guillermo Orbera, director del CEI. Molt bona nit, també. Bona nit. Doncs hem estat parlant de la fertilitat i ja veuen que no només es retarda l'edat de jubilació darrerament, sinó també retarda l'edat de la primera maternitat, que estaríem situat ja al voltant dels 30 i pocs anys, no? Que parli primer la dona. Sí, si voleu parlar, però jo crec que sí, això de que fem ara, de que cada vegada tenim els nens més grans, no? Per què? Perquè les famílies, abans la dona no treballava, ara treballa, abans hi havia molta diferència d'edat, normalment entre l'home i la dona, normalment la dona era molt més jove, ara ja no, vull dir, la dona té que treballar, això fa que se retardi molt el moment en què les persones tenen una estabilitat econòmica suficient. A més, amb la crisi, això encara se retarda molt més. La gent no s'atreveix, la gent espera un moment de que ho tinguin tot més clar a l'hora de tindre fills. I per això crec que és molt important la reproducció assistida, perquè és un dels avanços de la tècnica que ajuda a moltes famílies. Per a mi m'agradaria matisar una cosa, que la ciència sempre és bona o dolenta depenent de com s'utilitzi. Aquí s'ha preguntat que si hi havia algun límit d'edat per les dones per tindre fills, s'ha dit que no havia límit d'edat sempre i quan la dona estigués sana, no? Però aquí s'ha deixat una mica de banda el fill. No és el mateix tindre una mare jove que una mare molt vella. Imagineu-vos una dona de 60 anys que volgués tindre un fill. Creieu que seria just per al fill que quan ell tingués 20, la seva mare tingués 80? Vull dir, jo crec que això pel fill no és just. Podem tindre-ho, sí, la ciència ho permeteix, no? Però crec que no és just. Jo que tinc 4 i vaig començar a tindre el primer als 25 i l'últim als 38, hi ha una diferència abismal. No tens els mateixos ànims ni les mateixes ganes als 25 que als 38. No és el mateix estar una nit sense dormir als 25 que als 28. Doncs jo no m'imagino que podria ser una dona de 60 anys patint nits sense dormir i tenir-se que aixecar un munt de vegades. Jo trobo que això no seria en cap cas bo per les criatures. Per això crec que tenim que tindre cura que malgrat la ciència ho permeteixi, que hi ha uns altres factors. Els nens, com amb el tema de l'avortament, etc., crec que són importants i moltes vegades quan es deixen de banda, no? O sigui, els drets de la dona mai poden passar per davant dels drets dels nens. Clar, però se suposa que aquestes dones que tenen els fills tan grans arriba un moment que pensen he fet tard, però li poso un remei. No, un remei per amb elles. És una mica egoista, no? És una postura.